de l'Ajuntament Vinarosenc, Lluís Gandia, ha presentat l'ampla programació amb motiu del 773 aniversari de l'atorgament de la Carta de Població al municipi de Vinaròs. Per tant, des del 19 de setembre fins al 12 d'octubre, moltíssima activitat cultural, sobretot a la ciutat. Portem fent en els últims anys des de l'Ajuntament, exactament des de l'any 2000, quan se van instaurar aquestes celebracions, que no són unes festes, que moltes vegades la gent parla de festes de la Carta Pobla i no són unes festes, sinó són unes celebracions perquè tenen un caràcter bàsicament cultural, encara que s'afegeixen gràcies a la col·laboració de les regidories d'Educació i de Turisme, que també s'impliquen en algun dels actes que són ja tradicionals dins d'esta programació. Nosaltres, com sempre, i després arribarem a la data del 29 de setembre, la programació de la Carta de Poblament, en aquest sentit, en enguany, pràcticament ha començat ja. Tenim des del passat dia 4 de setembre l'exposició de cartes de poblament del Maestrat, que ens porta al Centre d'Estudis del Maestrat, una exposició que havia estat per tots els pobles del Maestrat, tant de l'Alt com del Baix Maestrat, i que mai havia estat en la nostra ciutat, i per tant pensàvem que era una bona forma de començar aquesta celebració i que estarà oberta fins al proper dia 30 de setembre en la biblioteca. I esta setmana faran la presentació des de la regidoria de Turisme a partir d'este divendres, dia 19 de setembre, i fins al 12 d'octubre estan les jornades del Ranxo. Ens començaran, com sempre, la setmana abans del 29. Tenim el 19 de setembre la primera edició del Mercat Chef, que és aquesta iniciativa que s'ha portat des de l'Ajuntament, des de l'Associació de Venedors del Mercat i des de MC Dissenys, que és un concurs de cuina per a persones amateurs i que recordo que finalitza el termini d'inscripció demà dimarts. Per tant, encara tota aquella gent que vulgui participar se pot apuntar tant en l'oficina de turisme com en el propi mercat. Dissabte 20 de setembre tindrem el concert de la Coral Juvenil Sant Sebastià en l'Auditori Carlos Santos de la Fundació Caixa Vinaròs, i el diumenge 21 tenim un festival benèfic, Sortilegge, a càrrec del grup Dancing Dream, que és un grup de Vinaròs, que són entrada a 4 euros i serà a benefici de l'Associació per a la Investigació del Càncer Infantil. És un acte que l'hem fet en molt de carinyo perquè tant la causa com les persones que ho fan des de Vinaròs pensem que s'ho mereixen i que estan ben representades dins del que és el programa de la Carta. El dilluns 22 de setembre tenim el concurs nacional de cuina aplicada al llangostí de Vinaròs, que se celebrarà en el mercat, que organitza la regidoria de Turisme. El 23, dimarts, tenim una conferència que organitza la Fundació Caixa Vinaròs, que és previndre la demència en persones sanes, a càrrec dels doctors César Ávila i Salvador López, que és el motiu del Dia Mundial de l'Alzheimer. El 24 i el 25, dimecres 24 de setembre i dijous 25 de setembre, tenim dues exposicions que considero que són molt importants.